Per sisè any presentem aquesta prova solidària. Són sis anys que es va començar, de fet cinc que es fan des del recorregut Olot-Sant Feliu de Guíxols, des de l'any 2012, tot i que la trail va començar el 2011, i un any més, doncs, un any de rècords. No sé si té un límit o no aquesta prova, perquè realment és extraordinari el nombre d'equips que acaba generant. Deixeu-me destacar primer l'orgull que ens suposa com a ajuntament i com a ciutat participar i ajudar i col·laborar en una prova solidària com aquesta. El segon aspecte, la importància que té un esdeveniment esportiu com aquest en quant a impacte econòmic per a la nostra ciutat. El divendres, doncs, tenim ja 100% d'ocupació i d'allotjaments a tota la comarca plena. Penseu que són, doncs, 2.500 persones les que més o menys sortiran, i moltes venen ja el divendres abans, i per tant aquesta és una tònica general de totes les edicions. I aquest és un segon aspecte, doncs, el primer, el més important, la prova solidària, que hi puguem ajudar. Segon, doncs, que té evidentment un impacte econòmic per la ciutat. I el tercer, que ens agrada molt també, la imatge que es projecta d'Olot com a punt de sortida en una prova d'aquestes característiques, que, doncs, implica la participació de tanta gent, de gent d'arreu del país, de gent d'empreses particulars, que se sumen per fer aquest repte solidari de 100 quilòmetres i que llavors, doncs, pot ajudar a moltíssima gent, a molts països, amb situacions molt més complicades de les que tenim aquí. Per l'Ajuntament, l'aportació que fem en l'organització de tot l'esdeveniment és al voltant dels 8.000 euros, entre, doncs, despesa i recursos de personal de l'Ajuntament, i que un any més hem d'agrair la feina del Consorci de Serveis Socials de la Garrotxa per la col·laboració dels voluntaris. Són només a la sortida d'Olot 60 voluntaris, una mica més de 60 voluntaris, els que des de divendres i dissabte ajudaran a tot l'equip de la Trail Walker perquè tot funcioni bé, sobretot acreditant, doncs, a tots els equips el divendres. Aquest any són 435 participants inscrits, equips participants inscrits. Això són 80 equips més de l'any passat. Per nosaltres, per Oxfam Intermón, és, evidentment, és molt bona dada en molts aspectes. El principal que això suposa, incrementar els donatius que els equips recapten, una mica com a resum de la prova, és una prova de 100 quilòmetres, participen equips de 4 persones, amb 2 persones que els fan d'equip de suport, i el requisit per Oxfam Intermón és que han de recaptar, tots ells, tots aquests 435 equips ja ho estan fent, han de recaptar donatius pels projectes d'Oxfam Intermón a tot el món. Han de recaptar donatius vol dir que no els han de posar, ells paguen als equips una inscripció com a moltes proves esportives, però després han de recollir 1.500 euros en iniciatives solidàries. Reptes, concerts, passissos, situacions online, en xarxes socials, i tots ells ja han recaptat. Aquest moment és de 860.000 euros, això va creixent, i el dia de la sortida això anirà creixent. De cara a donar les informacions, que visiteu la pàgina de Oxfam Intermón Trail Walker, i la xifra que surt de la home és la que en aquell moment s'està recaptant. De moment ja són més de 860.000 euros. L'any passat, en total, entre les dues edicions, perquè en fem dues a Girona, però també a Madrid, vam recaptar 140.000 euros, de manera que segur que aquest any també ho incrementarem. Això forma part d'un circuit de tallers que es fan a 11 països, de manera que reprenem també una mica el comentari, hem col·locat Olot amb un circuit internacional de curses solidàries, que són Oxfam Walker, i ens estem emmarcant dins un moviment que cada any facilita molts projectes la destinació dels fons recaptats, que van dirigits als fons del Fons Intermón i derivats a tots aquests projectes. Sí que
Parem especial esment amb alguns dels projectes que treballem d'accés a l'aigua potable. Un dels temes que reivindiquem amb el Trailwalker és poder garantir l'accés a l'aigua potable de milers de famílies a tot el món. Es parla que més de 900.000 persones de tot el món no tenen accés a l'aigua potable. En el cas de països on treballem, com Etiòpia o Txad, hi ha una problemàtica amb sequeres cròniques on nenes i dones han de caminar molts quilòmetres per anar a buscar aquesta aigua. I és precisament aquest paral·lelisme que ens agrada fer, de que els nostres participants intentem que caminin per elles. Estan caminant després d'haver recollit donatius per facilitar aquestes instal·lacions d'aigua que els permetrà no haver de creuar molts quilòmetres, elles, dones i nenes, per anar a buscar aigua. En canvi, tindran unes instal·lacions d'aigua, fonts i canalitzacions, a més de formació en higiene, que els permetrà poder anar a l'escola, poder cultivar més aliments i tenir un futur que actualment no tenen.